El Mercat Municipal de Cardedeu es va construir l'any 82, per tant, aquest any fem 30 anys. Al principi del mercat va ser un mercat que era molt viu. A finals del 90, a principis del 2000, va anar decaient, mica en mica, no? Llavors vam veure que durant el 2007-2008 vam veure que el mercat tenia moltes deficiències estructurals, sobretot de dintre d'obres, i per tant vam decidir fer un canvi, no? Teníem que fer un canvi o teníem que tancar mercat. Per tant, llavors el 2009 vam agafar la gestió, que ho portava un paradista, ara ho fa directament l'Ajuntament, i a partir d'aquí vam dir que havíem de fer unes obres, no? Fer un canvi i eliminar parades, perquè el mercat en si veiem que moltes parades que hi havia no eren viables i per tant vam eliminar tot aquest passadís d'aquí, on hi ha la sirena, i aquests metres els vam posar al local perquè la sirena es pogués introduir al mercat. Creiem que era el, diguem, la marca o el que podia ser possible que donés una empenta al mercat, no? I a partir d'aquí també vam engegar el projecte d'anar que les parades buides anessin a omplir. Vaig decidir obrir la parada quan fa cosa d'un parell d'anys em vaig quedar sense les dues feines que jo tenia. Llavors jo soc bibliotecari de formació i en aquell moment la cosa va començar a anar força malament. Vaig enterar-me de que hi havia una certa facilitat per obrir les parades al Mercat de Cardedeu i a partir d'aquí vaig decidir tirar-me a la piscina i obrir la parada. Bàsicament el que oferim són productes de comerç just, productes bios i productes de qualitat, sempre pensant en la qualitat. Proximitat molt propera, diguem, de cerveses de Canovelles o pasta de Caldes, però també d'arreu de Catalunya. Sobretot tinc bastants productes de les Terres de l'Ebre, també hi ha uns arrossos, uns risottos del Berguedà, bé, una miqueta això. I després el celler aquest del Penedès, el Genís Cerdà, que també ens ofereix molta qualitat. El mercat estava morint en tots els aspectes, primer en parades i el que és l'estructura, diguem, tot el de dintre, no? Vull dir, estàvem en un procés, vull dir, aquí dintre feia més fred aquí dintre que al carrer, no? Vull dir, venies aquí i trobaves galledes a tot el sostre de les parades, estava un deterioro, però allò que dius és que o tancaves portes o tenies que fer alguna cosa, és que no podia continuar com estava, no? Perquè clar, la gent de dintre cada vegada tenia menys clients, cada vegada els hi costava més, clar, va arribar un moment que em diu o fem alguna cosa o tenim que fer un pensament, no? I vam apostar pel mercat, però nosaltres creiem en el mercat municipal, és un pol molt important, és de producte fresc, de qualitat, no? I nosaltres hi creiem i per això vam apostar per ell, no? I a més és l'únic mercat municipal d'aquí a Cardedeu que està, que no n'hi ha al voltant ni Llinars, ni Sant Pere, Sant Antoni, Cànoves, tot això, donem cobertura a aquesta població. Totes les organitzacions que no són de Cardedeu però venen a comprar a Cardedeu. Per tant, vam apostar pel mercat i que això tirés endavant. Ha costat molt, bueno, ja està costant, bastant. No és, no és una feina fàcil, però bueno, de mica en mica es va animant una miqueta. Estàvem a l'atur i vam començar a preguntar, llavors, bueno, vam decidir emprendre això. Nosaltres, com a xarcuters, toquem tot el tema del porc, tant fresc, el porc fresc, el porc ibèric, i ara estem tocant una miqueta el porc ecològic fresc. I sobretot el tema de pernils ibèrics, tant a tall a mà com a tall a màquina. Estem desossant nosaltres i, bueno, una miqueta, és tot el tema del porc. Tens la targeta del mercat? 16 parades en total, en tot el mercat. N'hi ha 11 de plenes i no ens falten les 5 següents per omplir. Vale? Són 4 de l'Ajuntament i ja són les que anem promocionant. De les avantatges que tenen és que són concessions a 10 anys. El que fem és que els 3 primers anys estan subvencionats per l'Ajuntament, perquè entenem que aquell emprenedor té que fer unes obres a la parada, té que emprendre aquest negoci, són els 3 primers anys més difícils, i una vegada que engegues, després ja pagues els 7 anys restants, quan hagi passat els 3 primers anys. També et dona l'opció de que si no et va bé, t'ho has repensat, o per qualsevol motiu, pots dir, pues mira, ho deixo i ja està. Nosaltres vam decidir obrir la parada al mercat municipal l'any 2011, la vam obrir, i creiem que els mercats municipals són un bon espai per vendre productes de qualitat i de proximitat, que és una mica el que nosaltres utilitzem com a diferenciació respecte a la resta de productes que hi ha al mercat. Llavors, està al centre de Cardedeu, ha de fer vida en un poble, històricament els mercats eren al centre del poble, aquí a Cardedeu sí que és cert que hi ha un comerç bastant viu, hi ha molt de comerç a peu de carrer, però creiem que el mercat pot ser un centre de difusió cultural, de difusió de la vida del poble i de fer una mica de pinya.
Nosaltres venem carn de la nostra explotació i com que aquí la venda és superior, treballem en productes amb carns de gent, de pagesos de proximitat a la zona. Llavors també treballem molt amb tots els làctics de petits artesans, làctics frescos de pobles per aquí, de petits productors que tenen el seu bestiar també, i ens fem molts plats cuinats, els nostres gelats, i creiem que és un producte molt bo per estar en un mercat municipal que diferencia respecte al que es pot trobar en un supermercat o a qualsevol gran superfície. Els nostres gelats i la llet d'ou, també la venem aquí. Passa que la llet d'ou la venem a granel, com allò que feia abans la gent que anava a buscar la llet amb la lletera, doncs aquí tornem amb el tema de la sostenibilitat i el reciclatge d'envasos, a veure si fem empremta.